Sempre hem treballat cara a cara, acompanyant, mirant als ulls, abraçant quan cal, donant suport a les persones que es troben en situacions de més vulnerabilitat. I ara, l'atenció sovint és telefònica o telemàtica i no sabem si estaran bé. Com la resta de persones, cada dia ens preguntem com ens organitzarem la feina. Si abans ja ens era difícil arribar a tothom, com ens ho farem ara? Sort hem tingut de les xarxes comunitàries. Les veïnes s'han organitzat per tal de poder arribar on segurament l'administració no arriba. Han estat imprescindibles i crec que ho seguiran sent. Necessitem adaptar-nos a viure en una incertesa constant, una incertesa que ens impedeix prendre decisions de futur. N'hem de prendre aquí i ara, per les veïnes, però també per nosaltres, com a treballadores, com a mares, com a germanes, com a filles.